Andorra Remember Festival, segon aniversari. Amb l'actuació de Dani BPM, I want you to stop Rubén XXL, to this fat bass, that Escudero, blood coursing through your veins. Eduard, Marc i Vega, Nayara HL, Two Worlds. Prepara't per una nit plena de sorpreses, d'emocions, de retrobaments i de màgia. Prepara't per volar cap a l'eternitat. That taste.